univers teu, l'univers teu, l'univers teu, l'univers teu, l'univers teu, versió variació número 3 de morfologia número 4. L'alimentació. Menja que menjaràs, menjaràs i quan mengis més gana tindràs, perquè al menjar menjaràs. I menjaràs i menjaràs i menjaràs. I diràs, clar, quina gana, menjaré perquè menjaré. I quan mengis menjaràs. I quan menges acabaràs de menjar i diràs, quin menjar! Ens anem a menjar? Menjaràs i menjaràs i menjaràs i menjaràs i menjaràs i més gana tindràs. I la pregunta serà, i t'alimentaràs? Menjaràs, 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 menjaràs i... Menjaràs, menjaràs. I dius, menjaré, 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 menjaré. Menjaràs, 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 menjaràs i t'alimentaràs. T'adormiràs. Perquè menjar, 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 t'adormiràs. Llavors dormiràs, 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 dormiràs i dormiràs i et despertaràs. I al despertar, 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 estaràs buit. Buit. I el primer que s'ha de fer per alimentar és donar-li al cos una bona posició. Dones una posició i el cos s'alimenta. El cos s'alimenta de la teva posició. La teva posició dona energia al teu cos i el teu cos s'alimenta de la teva posició. I la teva posició de què s'alimenta? La teva posició s'alimenta de l'energia que hi ha en aquest moment. I en aquest moment hi ha una posició. La teva posició t'alimenta. I dius, home, només la posició m'alimenta? Bé, la posició m'alimenta perquè m'alimentarà. Llavors, un pot alimentar-se de moltes posicions. Pot alimentar-se d'aquesta posició. Un pot alimentar-se d'aquesta posició. Hi ha moltes posicions per alimentar-se. Llavors, d'alimentar-se, hem de tenir en compte que per alimentar la posició, el més important és tenir la pell d'exposició. Perquè la pell d'exposició vol dir que tens la melanina en acció. La melanina en acció què dona? La melanina en acció dona energia. Perquè la melanina en acció què fa? La melanina quan està en acció, aquí també en acció, aquí en acció. Quan la melanina està en acció què fa? Melanina fa i trenca l'aigua amb hidrogen i oxigen. L'oxigen el tirem al carrer i l'hidrogen ens el quedem. Gràcies a l'hidrogen un pot caminar. Gràcies a l'hidrogen un pot quedar-se. Perquè l'hidrogen és el que dona energia. Llavors la melanina fa la fotosíntesi humana. Gràcies a la melanina podem caminar. Ho podem fer tot. Gràcies a la melanina podem fer tot. La melanina parteix l'aigua i al mateix temps que parteix l'aigua la torna a recomposar. I això fa que no hagis de menjar. Només has de beure. Beure aigua. Beure aigua bona. Aigua neta. Només aigua. No, sense sucre. No hi posi sucre a l'aigua. Ni llimona. L'aigua sola, soleta. I si pot ser en dejú, no menjar. Aigua. Aigua en dejú, exercici i sol. És el 90% de la teva energia. L'altre és per fer massa. El menjar és per fer massa. És per fer mica de massa. Però la teva energia és sol, llum i aigua. Sol, moviment i aigua. I de llum n'hi ha, tant de dia com de nit, perquè ara hi ha llum. No la veiem, però arriba del sol. Els neutrins arriben del sol tant de dia com de nit, des de baix o des de dalt, i t'alimenten. I l'aigua quina és? L'aigua pot ser aigua de manantial o aigua del mar. Perquè dintre del teu cos quanta aigua tens? El 70%. El teu cervell en què funciona? Amb aigua. Està suspès a l'aigua. I gràcies a que està suspès a l'aigua hi ha connexions elèctriques. Però les connexions elèctriques no funcionen si no hi ha sal. Perquè si no hi ha sal, no hi ha connexió elèctrica. Però hi ha una confusió que l'aigua que tens al teu cos és un 9% isotòpica. I l'aigua de mar és un 35% hipotònica. Per tant, nosaltres som aigua de mar. Llavors, què has de fer? Beure aigua de mar. Una miqueta, un xupito. Un xupito d'aigua de mar cada dia al matí. Perfecte. Cada dia al matí, un xupito d'aigua de mar.
Cada dia, un xupito. Els que viuen a Cadaqués encara ho tenen més fàcil. Cada dia al matí, una mica d'aigua de mar. Es pot beure aigua de mar fins a 250 mil·ligrams per dia. Llavors, què fa l'aigua de mar? L'aigua de mar restitueix tot el procés cel·lular. Ajuda a que els enzims absorbin les vitamines. Ajuden a la reorganització de les cèl·lules. L'aigua de mar és la solució a tots els vostres problemes. L'aigua de mar estabilitza el teu sentit de la depressió, el teu sentit de la pressió, el teu sentit del benestar, el teu sentit del vostre sentit. D'aquell sentit que tenies de dir, ai, és que tinc un sentit que no sé quin sentit és. Posa aigua de mar i tindrà un sentit. És fàcil. L'aigua de mar alimenta tot el que vosaltres vulgueu. I llavors hi ha una cosa molt important. Perquè tingueu clar que l'aigua de mar us alimenta, hi ha una cosa que deixareu de fer, deixareu de sentir quan entreu en el procés de beure aigua i beure aigua de mar. Que és el procés que en diuen hiperhelohidria estomacal. Que és allò que a un li passa que diu, ai, és que tinc una cosa aquí, tinc un rum, tinc una gana. Tens ansietat de menjar. Perquè menges i menges i menjaràs i menjaràs i tornes a menjar i tornes a menjar i menges, ai, és que tinc que menjar. No, el que tens és una hipohelohidria estomacal. Llavors, si veus aigua de mar, desapareix. Ja està.